retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Mira, ara anem a sembrar altres espècies de llavors. Este seria el pèsol i esta seria la fava. Si vos doneu compte, la bandeja és més, l'alveolo és més gran, perquè el que necessitem és que així el grill sempre estiga baix, per a que germine bé. Són llavors molt més grans que ja no puguem fer en la màquina. Deu de ser a mà per assegurar-nos que la germinació siga la que toca. Li ficaríem la vermiculita, les regaríem i les tiraríem a la càmera de germinació. Segurament els mateixos dies de càmera necessita açò que la col i el nap. Estem parlant entre 2 o 3 dies.